Hola, sóc la Carla i avui entrevisto l'Helena Jané, que estudia Història i Ciència Política i Gestió Pública. Hola, Helena. Hola, Carla, com estàs? Vale, en què consisteixen els graus d'Història, Història de l'Art i Filosofia? Són tres graus que són tres graus molt clàssics d'humanitats, però que de vegades ens confonem una mica amb el que realment en el que consisteixen, que no és memoritzar, sinó que realment són tres graus que cadascú en la seva disciplina el que fomenten és l'esperit crític i la reflexió en el que ha estat la humanitat al llarg de la seva existència. Vale, perfecte. I es fan pràctiques els graus de lletres? Sí, en el meu cas, per exemple, el grau d'Història, es poden fer pràctiques, per exemple, en arxius de museus o d'altres institucions que la mateixa universitat ja et presenta convenis marc en els quals es poden accedir. Vale, i com es fan les convalidacions si vens d'uns altres estudis o una altra universitat? Jo, per exemple, que venia d'un altre grau i vaig començar el grau d'Història, vaig haver de presentar aquelles guies docents que tenien un currículum similar de les dues assignatures que coincidien i ho vaig presentar a gestió acadèmica i la gestió acadèmica, juntament amb el coordinador del grau, em va acceptar les convalidacions de les assignatures. Vale, perfecte, doncs això és tot, Helena, moltes gràcies. A tu, adéu.